Avui no és el dia perfecte de visibilitat, però és del tot. O sigui, no ens podem queixar més després d'aquests dies que finalment ha plogut. Per tant, aprofitarem la vista que tenim aquí per donar alguna idea de com s'ha format aquesta serralada i aprofitar per incidir en alguns dels conceptes bàsics que hi ha al darrere de la formació de muntanyes. Com ha dit el Xavier, això és el que jo em dedico. M'agrada passejar per totes les muntanyes del planeta i sempre busco excuses per anar anant de serralada en serralada. Els Pirineus és una serralada petitona, molt manejable, i on s'expressen d'una manera excepcional aquests processos fonamentals que han determinat la formació de serralades de muntanya. No tots, perquè al ser tan petita ens falta alguna cosa i ens falta processos més interns, no hi ha metamorfisme alpí, vull dir, es va avortar de seguida i va quedar allà petitoneta i ja està. No? Però, malgrat això, veiem molt bé la relació entre les estructures geològiques i els sediments que s'han anat depositant mentre aquestes estructures s'anaven desenvolupant. I això és excepcional en una serralada de muntanya, sobretot perquè tenim un bon registre sedimentari al llarg de tota la seva evolució, des dels primers inicis fins al final. I això fa que puguem deduir tota la seva evolució. I fa que hi hagi moltíssimes universitats europees i de tot el planeta, empreses que venen aquí a fer cursos de formació perquè això està molt ben exposat. És un xollo treballar a Pirineu. No? I com és petitet, tu fas uns pocs quilòmetres i canvies d'estructura, canvies d'ambient sedimentari i això ho fa que sigui ideal per explicar i per ensenyar. Avui comencem, de fet, al mig d'una serralada, no? Perquè ara estem en aquesta posició d'aquí. Els Pirineus continuen més al sud, fins a Camarasa. De fet, la propera setmana estarem al front, no? El que separa el que és la conca de l'Ebre, no deformada, del que ja és el sistema d'unitats geològiques que forma aquesta serralada. És una relació típica en qualsevol serralada del planeta. No? En aquest cas al front, que en aquest cas és al sud, tenim unes roques no deformades, que és el que en diem la conca de l'Empaís, i aquí tenim immediatament al nord d'aquesta plana. Potser molts vosaltres heu sentit un terme que és desastrós per geologia, que és el terme prepirineu. Això ho heu d'esborrar del vostre vocabulari, perquè això té una justificació geogràfica però no geològica en cap cas. No? O sigui, el Pirineu comença a Balaguer i continua fins a l'altre costat de la serralada. O sigui, jo parlaré sempre de Pirineu i no em sentireu mai a dir aquest altre terme que és força confús. Perquè hom acostuma a relacionar Prepirineu amb les roques que tenim aquí al davant, que són roques d'edat mesozoica, roques sedimentàries, i acostuma a restringir la paraula Pirineu a la zona axial, al nucli de la serralada, on hi ha aquestes roques més antigues que afloren en el seu nucli. Això pot tenir una justificació on som, però te'n vas al Pirineu oriental i aquí ja cau totalment, i perquè aquí, esclar, les parts més externes involucren roques del Paleozoic, aquí és impossible de parlar de Pirineu i Prepirineu. Oblideu-vos d'aquests termes. Bé, com qualsevol serralada del planeta, tenim un nucli on afloren les roques més antigues, roques que han estat deformades diverses vegades, envoltades de roques més modernes. Això és la típica configuració d'una serralada. Sempre quan anem des de les parts frontals a les parts internes d'una serralada, acostumem a anar cada cop a materials més antics que fora del seu nucli. Això té una justificació a nivell d'evolució d'una serralada en si mateix. Per què hem vingut aquí i per què utilitzem aquest paisatge com un dels punts claus per entendre una mica la formació de serralades? És que aquí tenim uns elements molt representatius de qualsevol serralada. Ara us ho explicarem, no us patiu, però comprenent una mica el que veiem en el paisatge ens dona
unes idees claus per la comprensió d'altres serralades. Per això és la gràcia d'aquest punt específicament, a part que el paisatge doncs, és fantàstic. No? Quedarem limitats perquè, clar, explicar tota una serralada des d'un punt doncs, no és fàcil, no? Però almenys sí que hi ha un d'aquests elements, d'aquestes idees que, torno a dir, aquí queda molt ben expressada. Ara estem en aquesta posició d'aquí i podeu veure, inclús des d'allà al darrere on us heu posat, doncs, que hi ha unes geometries en aquest mapa doncs, amb diferents colors. Tots aquests verds són roques del Cretaci. Tenim altres colors, aquest color taronja són roques que estan en el límit Cretaci-Terciari, és el que en diem el Garonià, i és el que omple tota la conca de Tremp. Són roques continentals, és a dir, depositades en un ambient continental, i donen lloc aquests colors vermellosos, marrons, que és tota la conca de Tremp. Són aquests colors d'aquí, i roques més modernes cap a l'oest. Podeu veure que les roques mesozoiques afloren a banda i banda d'aquestes més modernes, i això fa un gran sinclinal. Roques mesozoiques fonamentalment cretàciques al nord, roques mesozoiques al sud que formen el Montsec. El Montsec el podem veure des d'aquí, el paisatge. Podeu veure una cadena molt prominent que es veu força bé des d'un avió, per exemple, o des de Google Earth. Google Earth és fantàstic pels geòlegs, és consistent. Podeu veure que hi ha unes roques dures, que és el que forma l'espatlla del Montsec. Són roques del Cretaci, fonamentalment, Cretaci superior, que estan inclinades cap al sud. A part de l'aflorament d'aquestes roques, i que ens permeten una mica deduir la seva estructura, la seva evolució a partir de la comprensió del registre sedimentari, tenim gran quantitat de dades de subsol. En aquesta zona, en els anys 70 fonamentalment i fins als 80, es va fer una intensa activitat d'exploració. En aquell moment es buscava petroli, exploració d'hidrocarburs, i això va ser la justificació per adquirir gran quantitat de dades sísmiques, és a dir, perfils sísmics, que són radiografies del terreny en profunditat, i també van fer una sèrie de sondatges, que inclús, no sé si des d'allà ho veieu, hi ha una mena de mosquetes aquí en aquest mapa. Tot això és la posició d'aquests sondatges. Aquestes dades ens han permès realment afinar molt en el nostre coneixement de l'estructura geològica de la serralada. I la combinació del que veiem en superfície i el que ha estat enregistrat per aquestes dades geofísiques ens permet saber que hi ha profunditat, en definitiva, i connectar bé les observacions que podem fer en el Montsec amb les que podem fer aquí. Quan posem alhora aquestes diferents dades, el que veiem en superfície i les dades de subsol, ens emergeix una imatge sencera d'aquesta serralada. Quan fem geologia, qualsevol disciplina, quan fem geologia estructural en aquest cas, no únicament ens dediquem a observar les estructures, sinó és molt important també comprendre el registre sedimentari. És molt important fer-ho tot alhora i entendre molt bé què ens diuen els sediments i com es relacionen amb les estructures. Com us he dit abans, aquí aquesta relació és molt íntima i tu no pots entendre el registre sedimentari si no entens l'estructura, i al revés també passa. No pots entendre l'estructura sense entendre el registre sedimentari. O sigui que si vols entendre una serralada has de fer geologia total, diguem. Aquí veieu el mapa, és el 50.000 de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i en aquest mapa hi ha alguna cosa que és com molt prominent, que és aquesta estructura d'aquí, algo que domina el mapa geològic d'aquesta zona. Suposo que ja tots heu vist què tenim aquí al davant. Tenim un plec, tenim un anticlinal. Ara ho dibuixarem, no patiu. Hi ha un gran anticlinal que ens permet observar
roques relativament antigues amb el seu nucli. I aquest anticlinal se segueix molts quilòmetres, se segueix ben bé per una cinquantena de quilòmetres des de l'oest cap a l'est fins a la zona del Pedraforca, unes estructures que continuen amb una llarga distància. Tota aquesta estructura està volcada o inclinada cap a l'oest, i això dona lloc a una geometria molt característica en el mapa. Fixeu-vos que tots aquests polígons que representen diferents roques tanquen en totes elles amb aquesta orientació. Fixeu-vos aquesta d'aquí, és a dir, tot aquest anticlinal estan tots volcats cap a l'oest. Cosa perfecta perquè ens permet observar diferents nivells. Si volem veure les roques més antigues ens anem a l'est, si volem veure les roques més modernes ens anem cap a l'oest, perquè tenim l'estructura volcada. I això està molt bé, perquè aquí observem la geometria de l'estructura, però si ens anéssim més a l'oest, arribem a veure aquells sediments que s'han anat depositant a l'hora que es formava aquest anticlinal, fet que ens permet conèixer la seva edat i fins i tot detalls de la seva formació. Anem a veure el paisatge. El primer que fa un geòleg quan arriba aquí, veu un mapa geològic com aquest, on està tot representat, i intenta identificar tots aquests elements amb un paisatge, i a partir d'aquí farem la seva interpretació. Jo us explicaré primer de tot les roques que hi ha aquí. Fixeu-vos que a dalt de tot, molts de vosaltres coneixeu la zona, això és la Serra de Carreu. Veieu que hi ha un escarp. Com diríeu que estan inclinades les roques amb aquell escarp? Amb aquest d'aquí, què opineu? Alguna idea? No és fàcil, Sobretot pels que no sou geòlegs, és una cosa difícil. Ui, ningú s'atreveix a parlar. També recordeu als meus estudiants. La direcció de capa. Sí, com estan inclinades les capes, sí. Capa, ¿no? La direcció este-oeste. Molt bé, sí. I el causament cap al sud, no? Aquí. Aquí a dalt. Verticals? No farien aquesta geometria. Si mireu, hi ha uns sostres, Sí. I els sostres com aquest d'aquí, hi ha una mena de diedre vermell aquí, hi ha aquí uns sostres en caca de voltor, una mica aquí hi ha... Sí, cap a l'oest. Sempre hi ha vegetació, els materials més tous. I les zones que canvien, mira que hi ha vegetació, que hi ha com una... Perquè tens una pam, el tema que pots tenir en el naixement, pots tenir o canvis climàtics, que eviten aportar de forma carbonats, perquè... En geologia és molt important dibuixar i expressar gràficament, perquè si ets capaç d'expressar gràficament un concepte, una idea, vol dir que la pots entendre. Si no ets capaç, normalment no l'entens. Llavors, quan els estudiants em diuen és que jo no sé dibuixar, dic no és problema de saber dibuixar, és problema de tenir clar el concepte. Si el concepte el tens clar, el saps dibuixar. Encara que sigui un dibuix senzill, però quan més senzill és el dibuix que fas, més clar és el teu concepte. Per tant, en geologia és importantíssim representar gràficament i, per tant, fer l'esforç de dibuixar, si no, no hi ha manera d'entendre. Molt bé. Les roques que tenim aquí a la Serra de Carreu són del Cretaci superior. Jo us diré unes edats, no patiu pels noms, simplifiqueu, vull dir, no us espanteu amb els noms que jo utilitzaré, que són edats geològiques, vull dir, l'ideal és tenir una taula de temps geològics, però no patiu. A la base hi ha una capa grisa, que és molt contínua,
sota mateix d'una feixa que té herbotes. Es farà una columna estratigràfica, perquè més o menys sapigueu del que estem parlant. Això és, aquí és la base del Cretaci superior, són unes calcàries molt característiques que tenen uns fòssils que ens ajuden a saber la seva edat, el seu ambient sedimentari, són uns foraminífers. Són unes calcàries que estan arreu del Pirineu meridional, també en el septentrional, i que és un nivell guia que utilitzem sempre quan interpretem estructures com aquesta. Jo us posaré un nom, no us preocupeu, l'edat d'aquestes calcàries són cenomanianes, que això és la base del Cretaci superior. Això és Cretaci superior. Damunt torna a haver aquesta feixa amb matolls, és un nivell margós, és un nivell de roques més toves, i després hi ha la paret principal de la serra de Carreu, el que aquí veiem, i això d'aquí és una roca més moderna, està al damunt. L'edat d'això és coniacià. Són unes calcàries també que estan arreu del Pirineu meridional, i aquesta, algú li va posar un nom molt encertat, li va posar el nom de formació congost, i realment molts dels congostos que hi ha al Pirineu meridional i també al septentrional estan escalades amb aquestes calcàries. El nom li van donar el congost de Dinyà, però agafeu qualsevol congost, el congost d'Obarra, per exemple, són les mateixes calcàries. I a partir d'aquí, tot això, fixeu-vos, estic utilitzant el mateix color, perquè totes aquestes calcàries tenen un significat que en diem geodinàmic, un significat tectònic, que ja us ho explicaré. Bé, aquestes calcàries estan inclinades cap al nord, que era la meva pregunta. No és fàcil de respondre perquè estem veient una visió obliqua. És a dir, estem veient una capa... Em deixes la llibreta? Sí. Gràcies. Estem veient una capa que està inclinada cap al nord, però l'estem veient així frontalment, que és el que fa l'escarp. Per tant, sembla que sigui com horitzontal, però no, està inclinada cap al nord. I això, si us fixeu en aquests sostres que jo us deia, allà veiem que realment està inclinat cap al nord. És a dir, si fem un tall, ho representem amb un tall, ara començaré a dibuixar un tall en aquest sentit. Aquestes calcàries aquí estan inclinades cap al nord, i estan inclinades cap al nord uns 30 graus. Això és un tall amb una orientació sud-nord perpendicular a la nostra observació. Quan fem geologia estructural han de tenir la geometria tridimensional molt clara, que és una qualitat que a vegades és difícil, no? Però aquesta és una qualitat que s'adquireix i és una de les claus per un geòleg, és entendre la tridimensionalitat dels cossos geològics. Molt bé. Què passa amb aquestes calcàries aquí? Això és el poble d'Abella. Aquestes calcàries, com ja m'heu dit, estan inclinades cap al sud, molt inclinades. Si us fixeu aquí, amb aquest morrot d'aquí, es veu unes capes pràcticament verticals. Ho veieu que són capes verticals, això? Sí. És la mateixa successió. Tenim aquestes capes que estan molt, molt dretes, que bussen molt cap al sud. Si aneu al poble d'Abella, veureu una primera carena, que és aquesta que jo estic dibuixant. Aquesta carena d'aquí és just la capa més inferior, que li posaré una trama. Podria utilitzar diversos verds, però bueno, necessito més verds per després, que de moment segueixo amb el mateix color i ja veureu després el per què. Aquesta primera capa és aquesta d'aquí. Posaré un número, un 1. Després hi ha la gran superfície, vull dir, la roca que veieu més gran, just a l'esquerra, que fa aquesta superfície. Aquesta és la mateixa que fa l'escarp de la serra de Carreu. Això és aquestes calcàries, que tenen una edat
coniaciana, i tot això és el que en diem una superfície estructural, és el sostre d'una capa. Tota aquesta superfície que hi ha aquí és el sostre d'aquest escart, d'aquesta capa. Què vol dir això? Vol dir que aquí el que tenim és un anticlinal. Val? Aquesta capa 1 d'aquí és la mateixa de la base i aquesta superfície més gran és el coniacià inferior, que ens fa aquesta geometria. I això és el que en diem l'anticlinal de Boixos, l'anticlinal de Vella, utilitzem diversos noms. Val? Damunt tenim més capes de calcàries que no veiem, que estarien al darrere, cap a la vall de Carreu. Us representaré una més, no patiu, en tenim 3 o 4, que són el que fa aquests relleus frontals, més que hi ha una sèrie de superfícies, val? Una sèrie de superfícies que ens estan dient que aquestes capes estan molt redreçades, que bussen molt cap al sud. Si us fixeu, aquesta capa d'aquí és una... Jo us he dibuixat una geometria cònica, la veieu, aquesta geometria cònica, en el paisatge? Aquesta capa, és la darrera, que continua cap aquí, i fixeu-vos que fa una escarpa així, i aquí fa com una superfície cònica. Val? Aquesta superfície cònica és la que ens diu que aquest plec està inclinat cap a l'oest. Em toques a deixar la teva llibreta? Tenim aquest codi aquí, és aquesta superfície cònica, val? Que és l'acabament, si ara posem aquí la superfície del terreny, aquest co ens està dient que aquest anticlinal, amb aquesta geometria, està, a més, inclinat cap a l'oest. D'acord? Ho veieu? Fixeu-vos que aquí hi ha un camp, aquí hi ha una casa que és Camp Borrell, i aquí fins i tot es veuen també unes capes verticals. Veieu aquí unes capes verticals? Val? Són les darreres capes, les darreres, que són del Santonià inferior. Tot això d'aquí és la part basal del Cretaci superior. Jo vaig a dibuixar una capeta més, serien aquestes capes de Camp Borrell, que veiem aquí, que també tenim a l'altra banda de l'anticlinal, i per tant tot això ens fa un anticlinal. D'acord? Anem al nucli, que hi ha per sota d'aquest Cretaci superior. Tenim unes roques més antigues. I aquestes roques més antigues són del Cretaci inferior. Fixeu-vos, aquí hi ha poc aflorament, es veuen poques roques, i a la part interna, aquí hi ha unes roques més dures, que tornen a ser calcàries. Les roques més toves són margues. Són margues que formen tots aquests vessants, afloren bé quan vas al Coll d'Abella, tenen uns fòssils, que són orbitolines, i ens diuen la seva edat, sobretot aquí, sabem que és de l'Albià mitjà, podem precisar perquè els fòssils ens donen informació sobre l'edat, i aquí sota tenim unes roques toves, moltes margues, tantes com 1.000 metres aquestes margues. Sabem, pels fòssils que hi ha, aquí hi ha monits, sabem pels fòssils que hi ha que aquestes roques es van sedimentar amb una profunditat d'aigua més elevada que aquí. Que hi ha uns fòssils que són foraminífers, prealveolines, aquí hi ha rodistes, hi ha diferents tipus de fòssils, que ens diuen que tota aquesta sèrie de calcàries es van sedimentar, són marines, evidentment, i es van sedimentar amb poca profunditat. 10, 15, 20 metres, no més que això. Val? Per tant, doncs, bueno, sabem l'ambient sedimentari a la que es van depositar aquestes roques. El conjunt d'aquestes calcàries fa uns 450 metres, 500 metres de gruix. Per sota tenim molts materials, molt més potents, d'edat albiana, us he dit. Això és un Cretaci inferior.
Les calcàries que hi ha per sota són més antigues, són d'edat aptiana, també del Cretaci inferior. I aquí costa una mica de veure, però aquí hi ha una capa que va així, això és el nucli del plec. Just aquestes calcàries afloren en el nucli del plec. Ja dic, si aquí representés el nucli del plec, aquí és on tenim l'anticlinal. I el que tenim aquí són unes calcàries més antigues d'edat aptiana. Quan en tenim d'aquestes calcàries? Moltes, més d'1 quilòmetre. I això ho sabem perquè aquí es va fer un pou de petroli, un de molt antic. Imagineu-vos, a l'any 60, doncs allà tots uns camions van instal·lar una torre i van perforar un pou i el van perforar en aquesta posició. De tal manera que sabem que sota d'aquestes margues estan al nucli del plec, fan l'anticlinal, molt bé, això ho sabem. N'hi ha moltes, val? Tot això és Cretaci inferior. I aquí sota, en el nucli, tenim unes roques més antigues, també del Cretaci inferior, però que són d'edat aptiana. El pou el vam fer en aquesta posició. I vam foradar com 2.000 metres, 2.262 metres, si no recordo malament, de calcàries de l'Aptià, del Cretaci inferior. Vigileu perquè, clar, aquí hi ha un plec, o sigui que no necessàriament això representa el gruix d'aquests sediments, però sí que sabem que tots aquests sediments són molt potents. De fet, tota aquesta successió del Cretaci inferior aflora a la vall del Segre. I recordeu el que us he dit abans, com tot això està basculat, tot aquest plec cap a l'oest, fins anem cap a l'est, anem a roques més antigues, i a la vall del Segre aquest Cretaci inferior arriba a quasi 5.000 metres de potència. N'hi ha molt. Fixeu-vos que jo us he pintat aquí com una angularitat i és real. Ja ho veurem per què, perquè aquí hi ha una discordança. I aquesta angularitat que us he representat no és un error del meu dibuix, sinó que és exactament el que jo pretenia representar. O sigui, aquestes capes d'aquí estan lleugerament tallades d'aquesta manera. Molt bé. Continuem amb l'observació del paisatge, anem posant tots els elements i després ja veurem què en deduïm d'això. Ara us faré afinar amb l'observació. Aquí us he pintat unes granges de porcs, al darrere hi ha unes cases, i aquí just hi ha com una petita escarp de color fosc. El veieu? És una roca fosca. Aquestes roques són més modernes. I aquestes roques és la part més alta del Cretaci superior. Algú he sentit que abans parlava de la formació Areny, això és la formació Areny. És on som ara. Aquí hi ha ciment, aviam si ho traiem d'aquí. És on som ara. Això és aquella paret d'allà. Us heu fixat el camí, que sembla que camineu per la platja? És un gres, és una arenisca, amb tot de granets de quars que s'han desmembrat i per això és aquest sorral que teniu aquí al camí. O sigui, és un gres amb molt de quars. Aquí és difícil de veure com van les capes, jo ho veig des d'aquí. Estem asseguts damunt d'una capa. Això és aquesta capa de gresos d'areny, que aquí està inclinada, cabussant cap al nord, mentre que aquí és vertical. Aquesta capa és la part més alta del Cretaci superior.
maastrichtià. Just al damunt d'aquesta capa us podeu fixar que aquí hi ha tota una sèrie d'esbaldragalls, torrents, que tenen un color molt característic. Ho veieu? És un color vermellós. Aquest color vermellós és el que en diem el garumnià. Tot això d'aquí, abans us ho he dit, que és tot el que omple la conca de Tremp. La garumnià està aquí més enllà de Can Borrell, o sigui, tot això d'aquí és garumnià, que és el que hi hauria immediatament al damunt d'aquests gresos del Cretaci. El garumnià també, la part basal és Cretaci. El garumnià, el trànsit entre el Cretaci i el Terciari està dins d'aquesta sèrie de materials continentals de color vermell. És a dir, aquí tenim, això és garumnià, això és la part més alta del Cretaci superior, és el maastrichtià. Aquí hi ha una gran discontinuïtat. Aquí ens falten molts materials, ja ho veureu el per què. Jo de moment ho vaig a representar aquí, i aquí pintaré una capa de gres, areny, Cretaci superior, i just al damunt, roques vermelles que estan estratigràficament pel damunt. Ara on som, que bussa al revés. Ara on som, que bussa cap al nord. Això és on som ara. Val? Estem asseguts aquí. Aquesta és la nostra posició. I estem amb aquests gresos. Què tenim aquí? Un sinclinal. Fàcil, no? El que hem de fer és connectar aquesta capa amb aquesta d'aquí, i aquí tenim un sinclinal. Fins i tot ell o ella, diu que sí. Tenim un sinclinal. Què hi ha més al sud? Tenim un altre anticlinal, que és el que en diem l'anticlinal d'Isona. I això es veu molt bé en el mapa geològic. Els colors no ajuden molt, però fixeu-vos que això és el tancament de l'anticlinal. I mireu aquesta, ara som aquí, amb aquesta capa d'aquí, aquesta capa és el maastrichtià, el Cretaci superior, i fixeu-vos en el mapa aquesta capa tanca. Mireu la topografia, aquí que bussa cap al nord, aquí que bussa cap a l'oest i aquí que bussa cap al sud. Tenim dos anticlinals i entremig un sinclinal molt apretat. Sí? Ho veieu, això? La gràcia d'aquí, d'aquesta estructura, és que també van fer un pou de petroli i van foradar aquest anticlinal. En aquell moment buscaven anticlinals perquè és l'estructura on van trobar petroli al vessant nord, i es van dedicar a fer pous en tots els anticlinals. Què va trobar aquest sondatge? Doncs aquest sondatge el que va trobar, aquest sondatge és el d'Isona, va trobar més de 600 metres d'aquesta part alta del Cretaci superior, que fixeu-vos que utilitza un color diferent. O sigui, el Cretaci superior l'estic dividint en dos, un verd fosc, que és la part baixa, i un verd clar, que és la part alta. Doncs aquest pou es va cansar de foradar el Cretaci superior, va foradar molt, sobretot calcàries i margues, molt, vaig a posar un altre, 600 metres. I va foradar noves unitats, més antigues que el maastrichtià, que són campanià. No patiu per aquests noms, o sigui, és més antic que el maastrichtià, però més modern que aquestes altres roques. El pou va continuar perforant i
Per sota va foradar aquesta sèrie, aquestes calcàries, més o menys amb el mateix gruix i amb unes fàcies similars. Val? És a dir, la part basal del Cretaci superior. Per sota van foradar una mica de Cretaci inferior, res, 20 metres. I per sota van continuar amb la sèrie estratigràfica. Per sota del Cretaci inferior, molt prim, van foradar unes dolomies del Juràssic, uns 450 metres. Per sota van perforar la part baixa del Juràssic, el Juràssic inferior, el Lias, unes margues, unes calcàries. Van continuar, per sort pels geòlegs, perquè això ens ha donat molta informació, i van foradar sal i guixos del Triàsic. Molt, no ho dibuixaré tot, perquè van foradar 1,5 quilòmetre d'aquestes evaporites del Triàsic. O sigui, això és Juràssic, això és la part basal del Cretaci superior, val? I això és el Triàsic. Van continuar foradant i per sota d'aquest Triàsic, insisteixo, amb aquesta escala me n'hauria d'anar aquí baix, no ho faré, faré aquí una discontinuïtat d'informació. Per sota d'aquest Triàsic van foradar també sals, però d'una altra edat. Van foradar sals de l'Eocè, de la formació Cardona. Sona aquest nom? Cardona? Les sals de Cardona. O sigui, aquí tenim Eocè, aquí sota, a una profunditat de 3,5 quilòmetres. Foradeu aquí, i sota aquesta sèrie mesozoica completa, fixeu, Triàsic, Juràssic, uns metres de Cretaci inferior, Cretaci superior a la part basal i tot un Cretaci superior a la part més alta. Recordeu, doncs, sals de Cardona, a sota unes margues, les margues de Vic, per entendre, o les margues d'Igualada, val? I aquí va parar el pou. Van dir, ens hem anat d'objectiu. Què passa aquí? Han de posar tots aquests materials que són més antics damunt d'unes roques molt més modernes. Per tant, el que han de fer és... Em falta el meu color favorit. Està aquí, que és el vermell. Aquí necessitem una falla, necessitem un encavalcament. Podem explicar més detalls d'això si voleu. De tal manera que hem de posar totes aquestes roques més antigues, pujar-les, transportar-les i posar-les al damunt d'unes roques més modernes. Abans que es fessin aquests pous, ni se sospitava que hi havia aquestes roques més modernes allà sota. I es pensava que tot això simplement estava en continuïtat amb les roques més antigues del Paleozoic. No, aquí al mig hi ha roques més modernes. Tota aquesta sèrie d'aquí, aquesta sèrie mesozoica, des del Triàsic fins al Cretaci superior, és la que ens aflora i observem al Montsec. És la mateixa sèrie. O sigui, la podem seguir en profunditat des del Montsec cap aquí, sense cap problema. Val? I en allà, a Comiols, van fer el darrer sondatge d'aquesta zona, que és el sondatge de Comiols. El sondatge de Comiols va perforar una sèrie idèntica, però van continuar més avall. I sabem que sota d'aquest Eocè mitjà tenim unes calcàries, són unes calcàries de l'Eocè inferior mitjà. Sota d'aquestes calcàries tenim un garumnià, és a dir, aquests materials estan aquí sota, a 4.000 metres per sota,
4,5 quilòmetres per sota, i aquests materials del Garonià, recordeu, és el límit cretaci terciari, a sota directament tenim roques més antigues del Paleozoic, del Devonià. És a dir, aquí no tenim gens de Mesozoic. Gens. Aquí al damunt tenim 3 quilòmetres de Mesozoic. Bueno, si posem tota aquesta sal, més, no? Però aquí tenim molt Mesozoic. Però, atenció, no tenim gairebé gens de Cretaci inferior. Aquest sondatge, que està només 8 quilòmetres al nord, talla una sèrie totalment diferent. Aquí tenim fins a 4 quilòmetres de Cretaci inferior, que aquí no hi és. Aquí, fixeu-vos, el Cretaci superior és només aquella capeta, té 20 metres. Aquí el Cretaci superior té més de 1.000 metres. Què passa aquí? Què fem aquí en profunditat? Com connectem això? Els meus estudiants els faig fer aquest tall i no saben completar-lo. No és fàcil, vull dir, com connectem? Perquè, esclar, aquestes roques que estan aquí, aquí no hi són. Per què això d'aquí, que és molt potent, si el sondatge va embocar al mig d'aquesta sèrie i sabem que per aquí, doncs, per damunt, doncs, tenim aquests materials i, evidentment, aquí al damunt tenim doncs, tots aquests materials del Garonià per aquí sobre, que són els que estan aquí 4,5 quilòmetres per sota nostra. Quan ens trobem al davant d'aquestes situacions, normalment el que fem, els geòlegs, per entendre això, és intentem imaginar-nos com era la situació abans que es formessin aquests plecs. I això ens ajuda a comprendre aquestes relacions, perquè, clar, han de justificar per què tenim aquestes diferències tan significatives. I ara us faré un petit exercici, molt senzill, no patiu. No us he portat informació sísmica, només he agafat una sísmica per dir-vos que tot això d'aquí ho veiem en profunditat. Nosaltres seguim, això és un exemple, això són aquestes línies sísmiques que tenim en la zona, i amb l'ajuda dels pous podem continuar pintant aquestes reflexions. Des d'allà no veureu res, no patiu. Fins i tot si estiguéssiu a prop em diríeu, vols dir que es veu tot això? No patiu d'això. Però sí que sabem que aquí sota tenim aquests materials, aquests serien els materials de l'Eocè, que estan totalment a sota d'aquest Mesozoic. I per tant sabem que tota aquesta unitat ha estat transportada cap al sud desenes de quilòmetres, desenes. En aquest cas, fins a un centenar de quilòmetres. Però és clar, a més aquí sota no hi ha Mesozoic. O sigui que han d'agafar totes aquestes unitats i portar-les cap al nord molts quilòmetres. Ens anem a posar aquestes roques a l'horitzontal i anem a veure què passava abans que es depositessin aquestes roques. Aquí sabem que tenim unes roques de l'Albià, molts metres, 1 quilòmetre, i per sota sabem que tenim roques de l'Aptià, també més d'1 quilòmetre. Sabem, perquè aflora a la vall de Sallent, que sota d'aquest Aptià aquí tenim Juràssic. Què tenim on som nosaltres? És aquesta situació. Aquí tenim molt Cretaci superior, tenim aquests materials, per sota pràcticament no tenim res de Cretaci inferior, vaig a pintar molt poquet, i a sota el que tenim és un Juràssic. Un Juràssic, Juràssic mitjà superior, Juràssic inferior,
i Kuiper. Què passa aquí? Com explico això? Necessito enfonsar això, no? Perquè, esclar, aquests són... Necessito que aquests materials, que tots són marins, aquí no s'han sedimentat, aquí s'han sedimentat, necessito generar una conca sedimentària. I això està aquí dalt i això està 3 quilòmetres per sota. Necessito una falla. Una falla que el que m'estava era enfonsant aquest bloc, i a l'enfonsar aquest bloc estava creant una conca sedimentària. D'acord? Aquestes roques d'aquí s'han desplaçat fins aquí baix, i aquí he tingut la sedimentació d'aquesta successió, mentre aquí això quedava aixecat. Val? Fixeu-vos ara que aquí tenim una situació inversa pel Cretaci superior. Aquí de cop tinc 1.000 metres de Cretaci superior i en canvi aquí no en tinc gens, molt poc, 30 metres. Què ha passat aquí ara? S'ha passat la conca Cap a on? cap allà, no? Cap allà. És a dir, fixeu-vos, aquí necessito enfonsar aquest bloc superior, el bloc superior de la falla, i ara què necessito? Al revés, ara necessito aixecar-lo. D'acord? Què vol dir? Que aquesta antiga falla es va reactivar, és a dir, jo partia d'una falla, ara faré més petitet, val? Partia d'una falla com aquesta, simplificaré el Juràssic, una falla com aquesta, a on? Doncs, amb un ambient marí, fixeu-vos que tot això passa sota de l'aigua, Tot aquí no emergeix res, aquí tinc, doncs, uns sediments molt potents, recordeu-vos, a la Vall del Segre això són 5 quilòmetres quasi. O sigui, aquesta falla era molt important. Val? I aquí el que tenia era aquí pràcticament res. Aquesta falla, això era el Cretaci inferior. Després d'aquesta formació d'aquestes conques, la cosa s'atura, perquè tant aquí com aquí tinc les mateixes roques, amb el mateix gruix i amb la mateixa batimetria. O sigui que per la raó que sigui, aquí al damunt, ara explicarem el per què, simplement deposito aquestes calcàries. D'acord? Això era el Cretaci inferior i això és el Cretaci superior. Per tant, aquí el que tinc és una discordança. Aquesta discordança marca el límit entre la formació d'aquestes conques i la sedimentació d'unes calcàries pel damunt. D'acord? Fixeu-vos que per formar aquestes falles extensives el que necessito és tenir una extensió. I aquesta extensió és una edat Cretaci inferior. Què estava passant en aquest moment a nivell de plaques? A nivell de plaques el que estava passant és que Ibèria s'estava separant d'Europa i s'estava formant l'Atlàntic. Aquesta conca estava connectada amb l'Atlàntic. Ara us dibuixo Ibèria, això és la península ibèrica, val? En aquest moment, en el Cretaci inferior, aquí tenim la formació d'una sèrie de conques, el Golf de Biscaia s'està formant i això va fer un corredor marí per tot el nord d'Ibèria. La península ibèrica s'estava desplaçant cap al sud respecte d'Europa. En aquest moment, Ibèria estava enganxada a Canadà. O sigui, aquí teníem Newfoundland. Això era Canadà, i aquí hi ha Nova Escòcia, que estaria al davant del Marroc. L'Atlàntic en aquest moment s'està generant i s'està obrint. Diem que sobre un oceà quan es genera escorça oceànica, quan tenim dos
les escorces se separen, es trenquen i comença a sortir material volcànic i llavors els continents se separen. Aquest moment diem que és el moment de trencament de la placa continental i quan se genera escorça oceànica, doncs aquestes falles deixen de formar-se, perquè en el moment, si això ho estem separant, el que estem fent és aprimant l'escorça. Ara es farà un tall cortical aquí, simplement jo parteixo d'una escorça, això són 30 quilòmetres ara, i ara ho estiraré. Si jo ho estiro, el que passa és que generaré unes falles, sobretot a la part superficial, unes falles normals, que faran que aquesta escorça s'aprimarà. Per sota també s'aprima, i aquí tinc la formació de conques sedimentàries, que és on es depositen aquests materials. Hi ha un moment que quan això es trenca, perquè s'aprima més i més, es formen més falles, i aquesta escorça continental s'acaba trencant del tot. Aquí tinc més sediments, perquè aquí tinc molts sediments, perquè l'escorça està molt aprimada en aquesta posició. I ara hi ha un moment que tinc el mantell que arriba a la superfície i simplement començarà a generar volcans i això se separarà. D'acord? En el moment que això es trenca, aquestes conques es paren, perquè un cop es trenca, el que faran aquests dos blocs és separar-se, a mesura que aquí genero escorça oceànica. D'acord? Així és com es va formar l'Atlàntic. Més l'Atlàntic va anar progressant de sud a nord, o sigui, aquest Atlàntic s'anava obrint com una cremallera, s'anava esguinxant així, s'anava obrint com una cremallera, aquí era el Juràssic, el Golf de Biscaia, l'escorça oceànica només arriba fins aquí, això s'anava trencant, s'anava obrint, fins que això es va parar. Es va parar perquè en aquest moment es genera escorça oceànica i Ibèria i Canadà se separen, aquí no, se van separar conjuntament amb Europa i es van parar la formació d'aquestes falles. Això és el significat d'aquesta discordança. Aquesta discordança és el moment que estem generant el Golf de Biscaia, aquestes falles s'aturen i l'únic que tenim és el que en diem subsidència tèrmica a mesura que l'escorça oceànica va anar progressant i l'Atlàntic es va anar obrint. Això ens marca l'obertura de l'Atlàntic. Molt bé, això és la primera part de la història. Què va passar a partir del que en diem el Santonià superior? Hi ha un moment que l'Atlàntic meridional s'obre i això va fer un canvi totalment en la cinemàtica de plaques. Va determinar que, a l'obrir-se l'Atlàntic meridional, Àfrica va començar a empentar cap al nord. I aquesta fletxa ja no és així, sinó que aquesta fletxa és així. Això passa en el Cretaci superior. Hi ha un moment que Ibèria passa d'anar cap al sud a començar a anar cap al nord. I el que era abans una conca marina que connectava l'Atlàntic amb l'oceà Tetis més a l'est, aquesta conca, aquesta zona amb escorça aprimada, es va començar a deformar en contracció. És a dir, a partir d'aquí ara això ho apretarem, abans ho estiràvem, i la zona més dèbil quina és? Aquella que abans ha estat aprimada. I és on la deformació es focalitzarà. De tal manera que aquelles antigues falles extensives, relacionades amb l'obertura de l'Atlàntic, ara passaran a ser falles inverses. I això és simplement perquè Àfrica comença a moure's cap al nord per l'obertura d'un oceà més avall. Fixeu-vos, la Terra està totalment connectada, és molt dinàmica. Què passarà amb aquesta falla? Doncs aquesta falla en aquest moment es reactiva, abans era una falla normal, una falla extensiva, i ara es reactivarà com un encavalcament.
Quan es reactiva aquesta falla, que tenim aquí al damunt? Un fantàstic anticlinal. Tenim un anticlinal com aquest, així. Aquí tindrem aquesta geometria. Just per damunt d'aquest encavalcament tenim l'antiga conca que passarà a aixecar-se. Aquí tenim la conca amb l'Aptià, l'Albià, només dibuixaré aquest color ara, mentre que aquí, clar, no hi eren aquests materials. Què passarà aquí al davant? Aquí ara tindrem molt espai per sedimentar sediments. Sediments que vindran determinats per la posició d'aquest relleu, que és un relleu submarí, que comença a créixer allà on abans hi havia una depressió, una conca. Al moment que creix aquest relleu, aquí al davant vaig començar a tenir materials que en diem cinorogènics. Aquí tenim molt espai d'acomodació, molt espai per sedimentar aquests materials que al mateix temps que creixia aquest anticlinal estaven alimentats d'aports que venien de més a l'est. Bueno, tenim aquesta diferència. Què passa? Que aquí hi havia l'antiga conca, que ara s'aixeca amb un anticlinal, i aquí generem una nova conca sedimentària pel davant d'aquest anticlinal que comença a créixer. Si ara anéssim a Salàs de Pallars, veuríem una geometria molt espectacular. Fixeu-vos aquí. Aquí tenim aquesta capeta del Maastrichtià, que no podeu veure perquè és molt prima, i quan mireu aquest mapa, fixeu-vos què fan aquests materials. S'expandeixen molt el mapa. Veieu? Des d'aquí fins aquí, totes aquestes roques, aquí mireu què passa en mapa, s'atasconen. Això és el que tenim just a la zona d'Orcau, al sud de Sant Cornel. Tots aquests materials són els que s'anaven sedimentant a mesura que aquesta antiga conca anava pujant i s'anava plegant per formar aquest anticlinal. Va? Quins materials són? És el grup areny, són margues, gressos, i això fa aquesta mena de ventall tan espectacular que hi ha aquí. De tal manera que aquests materials aquí són molt prims, que és on hi havia l'antiga conca, i en canvi per davant són molt potents. Aquí hi ha el naixement del Pirineu, o sigui, totes aquelles falles extensives, aquí es van reactivar, van passar a ser encavalcaments, el que era una conca va passar a ser un relleu, encara submarí, tot això està passant sota de l'aigua, tot i que més a l'est, sí que va començar a emergir. Si anéssim a la zona més extrema del Pirineu Oriental, per exemple a l'Empordà, veuríeu aquestes roques, que aquí són marines, allà són continentals. I estaven relacionades amb un relleu emergent. I just aquí al davant formem una conca sedimentària que estava connectada amb l'Atlàntic. En aquest moment ja hem obert l'Atlàntic i tots aquests materials es transportaven cap a l'Atlàntic. Pel davant d'aquestes estructures contractives, d'aquests encavalcaments que estan relacionades amb el naixement de la serralada. D'acord? Fixeu-vos, això és el que en diem el cicle de Wilson. I això passa en totes les serralades del planeta. És a dir, els límits de plaques sempre són els mateixos. De tal manera que les zones que en diem cratòniques, a l'interior de les plaques, són allà les roques antigues, on no passa res normalment durant molts milions d'anys. En canvi, quan tenim límits de plaques, aquestes plaques se separen, es desplacen, es tornen a ajuntar, i sempre passa allà en el mateix lloc, espaialment, perquè, torno a dir, sempre és la zona més dèbil, i per tant, a la que les plaques es desplacen, sempre es deformen en els seus límits. Què va passar quan Ibèria se desplaçava respecte d'Europa, se separava i s'obria l'Atlàntic, teníem la formació d'aquestes conques sedimentàries. Què passa quan després Ibèria comença a moure's cap al nord? Que aquestes conques es reactiven,
es deformen perquè és la zona més dèbil, s'aixequen i això controla la formació de noves conques sedimentàries. Però en aquest cas, amb un context diferent. Aquestes roques, on som ara, es van sedimentar a l'hora que Ibèria s'estava desplaçant cap al nord i es formava una serralada. Mentre els que hi ha al nucli anticlinal, el context és totalment diferent, un context de separació. Val? La deformació va progressar en el temps. Aquest era el front de la serralada en el Cretaci superior. Us podeu imaginar aquí un relleu emergent i d'aquí cap al sud una zona plana, bueno, era marí, o sigui que era fàcil perquè era una aigua soma de totes maneres i res més, cap altre relleu. En el temps, un cop vam formar aquest anticlinal, la deformació va continuar progressant cap al sud. És el que... De fet, no és que la deformació pugui ser cap al sud, d'una manera estricta és Ibèria que s'anava desplaçant cap al nord i s'anava tafonant per sota. Val? I a partir d'aquí, la propera estructura que es formarà relativament se'n va cap al sud, i això és el Montsec. És a dir, tot aquest conjunt després es va desplaçar cap al sud per damunt d'un altre encavalcament que és el Montsec. I sabem l'edat del Montsec, sabem que és més modern, que és un Eocè inferior. Per tant, durant la formació del Montsec, tot això es va transportar cap al sud i es va portar a Collibè aquest anticlinal, sense massa deformació. D'acord? I quins són els materials equivalents a la formació arenya allà avall? La bona, la que tu em preguntaves La abans. formació bona La és formació bona és equivalent al Són grup areny. carbonats? Són carbonats, molt bé, perquè fixeu-vos, Però aquí explica la formació areny com aquesta i el Garonieu com els que ens estan... Bueno, la formació areny, no? sí, Vale? La que està enfront de l'encavalgament, no? Correcte, Vull dir que és la sí, que sí, tal, sí, tal. sí. I en canvi, a baix, el Montsec dius que és la formació bona, però sembla que hauria de ser també més carbonàtica, detrítica, no? Oh, i ho és força, eh? La formació bona és molt detrítica, eh? Ah, no estic... Sí, Em sí, sembla que eren carbonats. No, és una calcarenita. Calcarenita, val. Això, si jo faig aquest tall una mica més gran, per respondre a la teva pregunta, aquí tinc aquest anticlinal amb el seu encavalcament associat. Val? Aquí tenim l'anticlinal de... en aquesta posició. Per davant, aquí tenim unes roques molt potents, això seria aquest Cretaci superior, que aquí són per sota de l'Areny, que són gresos. Aquí sota tenim margues, turbidites, roques d'una certa profunditat, i tot aquest conjunt, La vallcarga, no? exactament, tot aquest conjunt està basculat cap al nord. És el que passa quan formem una serralada. Quan formem una serralada, creem una topografia. I al davant, això és un tall molt simplificat i una serralada, veieu, eh? I al davant el que tenim és el que en diem una flexió de tota la litosfera. Recordeu, és Ibèria que s'està enfonsant a sota de la serralada que es va formant. Això es va enfonsant i s'emporta tots els encenalls. I amb aquest enfonsament que tenim, que aquests materials del Cretaci superior, que a més són aquí de roques profundes, veieu, el tall és això, veieu? El tall és així de senzill. Sempre tenim aquesta geometria aquí al davant. I és la que tenim aquí. Aquests materials poden arribar a tenir 3 quilòmetres de potència. Quan ens n'anem al Montsec, el que tenim són, canvien les fàcies, passem a calcàries, i al Montsec, el Campanià i el Maastrichtià té 900 metres. Però si ens n'anem més al sud, al Montroig, si algú el coneix, aquests 1.000 metres passen a ser 350. I si ens anem a Camarasa,
aquests 350 metres passen a 10 metres. És dir, les plataformes carbonatades aquestes s'eixamplen cap al centre de la conca, S'enxamplen i fan més potents es fan més gruixudes cap a l'interior de la serralada. i fan talussos, no? I aquí fan un talús, i aquí tenim turbidites. Llavors aquesta geometria ve donada pel pes, pel cavalgament, De la pel front serralada. de cavalgament. De la serralada. Bueno, de la serralada. I Ibèria que s'està enfonsant per sota. Això favorirà aquest basculament, la deformació progressiva. O sigui, aquí tenim el que en diem l'encavalcament de bóixols i el següent a produir-se trencarà per aquí. I això serà el Montsec. I a la que continuï el temps, això s'anirà pel davant i tindrem cada vegada làmines més petites perquè els sediments són més prims i això són les serres marginals. És a dir, concluint, doncs, és el que en diem el cicle de Wilson. Aquí doncs, partim d'una deformació extensiva quan les plaques se separaven i després aquestes conques comencen a invertir-se i a construir una serralada, que amb el temps anirà progressant cap a les parts externes, a mesura que el relleu va creixent. Val? Això passa a totes les serralades del planeta. Us aneu als Alps i també hi ha el que en diem inversió tectònica, és a dir, reactivació d'antigues conques extensives. I és el que observem. Ens anem a l'Himàlaia i també, vull dir, qualsevol serralada del planeta sempre tenim, sobretot a les parts internes, unes antigues conques extensives que després determinaran quan les plaques canvien de cinemàtica, com es construirà la serralada a partir d'aquestes falles preexistents. I no passa que solament tinguis compressió i... És a dir, sempre tens una fase prèvia de distensió? Perquè, diguem, no tens serralades que es formin, jo què sé, perquè es plega una placa continental al centre o... No tinc ni idea. Bueno, pot passar, però és el que t'he dit abans. Si nosaltres tenim partint d'una terra fragmentada en plaques, plaques que s'han anat separant, consumint... Sí, no és fàcil que es trenqui per allà que no pas doncs sempre que hi hagi una zona dèbil preservada és la que s'utilitzarà per localitzar la deformació. Sí, més que això que dius passa, sí que passa, però passarà un cop t'hagis consumit totalment aquell límit de placa, llavors hi ha un moment que progressaràs a altres dominis. Passa, sí. Però poc, però passa, sí. Aquí hi ha una història molt divertida, perquè fixeu-vos, això és la formació de l'Atlàntic. Un cop s'acaba de trencar i es va separant, al moment d'Ibèria comença a anar cap al nord, construïm aquestes conques, tots aquests sediments, ara et faig un altre cop el dibuix d'Ibèria, aquí ara jo estic formant la serralada, ara dibuixo la serralada pirinenca ja feta, val? Continua fins a la Cantàbria. Els meus col·legues de per allà no els agrada que els digui Pirineus amb allò, però són els Pirineus. Val? Aquí tinc la serralada, d'acord? I passa de que, com us he dit abans, tot això, al davant es van formant aquestes conques que desaigüen tots els sediments cap a l'Atlàntic. Per això, si vosaltres us mireu les estructures sedimentàries d'aquests grossos on som, les paleocorrents són cap a l'oest, sempre cap a l'Atlàntic. Si aquí ara pintem el Garumnià, que vol dir roques continentals, estan del Pirineu central cap a l'est, però si ens n'anem cap a l'oest, doncs passa materials marins a la zona d'Ordesa i passa materials pelàgics al País Basc, a Zumaia. Tot això està sempre obert cap a l'Atlàntic. Si ens anem a l'Eocè, tot això va progressant i es va desplaçant cap al sud. Anem a pintar ara l'encavalcament del Montsec. Posarem aquí l'encavalcament del Montsec. No, aquesta escala vigila, ara m'he anat d'escala. Però bueno, en l'Eocè també totes les conques estan connectades amb l'Atlàntic. Aneu a la conca d'Age, amb totes les seves estructures mareals, i totes les paleocorrents van cap a l'oest.
tot això va connectat a l'Atlàntic. Hi ha un moment crític en aquesta història, i aquest moment crític és quan l'estructura progressa cap a l'oest, partint d'una escorça més aprimada a l'oest i més gruixuda a l'est, perquè hi ha l'obertura així en forma de... amb rotació. Val? Quan això comprimeix, aquí genera relleu i aquest relleu va anar progressant cap a l'oest. Hi ha un moment que aquestes conques es van desconnectar de l'Atlàntic. I el que tenim és una desconnexió de l'Atlàntic a la zona del País Basc. Què vol dir? Que aquestes conques que eren marines passen a ser endorreiques. De tal manera que aquí el que tenim ja és un toll d'aigua. Un toll d'aigua restringit a lo que és la conca de l'Ebre, desconnectat de l'Atlàntic. És el moment que es depositen tots els conglomerats. I aquests conglomerats van colmatant tot el sistema. Aquí els conglomerats van arribar a depositar-se per aquí al damunt. Tot, queda tot colmatat per conglomerats. Bueno, però és perquè s'aixeca tot, vale? No, Perquè, diguem, no no. perquè el nivell de l'aigua puja. No. És el nivell de base puja. El nivell... Hi ha una No competició. és isostàcia que puja, que tot... No. És una mica una combinació de tot. Evidentment, tu vas generant més relleu. Ara t'hauria d'explicar És cinemàtica. quan s'atura, vull dir, quan s'atura la formació dels mantells, Sí. quan s'atura tot això, el procés aquest de formació, no tens una ascensió i són l'oligocè, els No. No, Sí, per això passa al Miocè. A l'oligocè encara els mantells estan funcionant a tota pastilla. A l'oligocè, Sí. tot això encara és actiu. Sí. Sí. Clar, perquè està deformat, per exemple, que Home, i baixa tant. la mola i... Sí. I tot això està... Això ho veurem la setmana que ve. Tot això està funcionant. Sí. O sigui, l'oligocè no és posttectònic, és sintectònic. Ja. L'única diferència és que aquests sediments ja no se'n van a l'Atlàntic, queden aquí atrapats. I el nivell de base va anar pujant. Al mateix temps, evidentment, que el relleu també anava pujant. O sigui, tot això va quedar totalment colgat per conglomerats. També ho sabem perquè aquí hem collit mostres amb aquests garumnians i hi ha tècniques que es diuen termocronologia, que sabem que aquest garumnià va augmentar la temperatura fins a 80 graus. I per tant necessitem com 2 quilòmetres de sediments al damunt d'aquest garumnià per justificar la temperatura que va assolir. Tot això va quedar colgat de conglomerats. I aquesta erosió. I l'erosió és quan tu dius, miocena, és el rebot isostàtic, que es torna a reexcavar tot el conjunt. Per això els Pirineus estan tan ben preservats, perquè van quedar colgats de conglomerats i després es va tornar a reexcavar tot. Bueno, teòricament, no sé si correspon. El Pirineu va assolir una altura molt elevada? No. L'altura que hi ha ara és pràcticament la màxima que va assolir. Això ho sabem per totes aquestes dades termocronològiques. És cert, si posem alçada temps, això és alçada, això és temps, el Pirineu va anar creixent d'alçada, va agafar un màxim pràcticament al final de l'Oligocè, i en el Miocè, i després ja es manté i tendeix a baixar. El màxim l'assoleix a l'Oligocè superior. És cert que la majoria de les serralades, això passa en totes les serralades del planeta, el relleu màxim s'adquireix en els darrers estadis i fins i tot a l'etapa de compensació isostàtica.